Llavis Medusa. Et vas apropar a mi, amb el somriure de mitja lluna que t'il·luminava la cara, t'espurnejava els ulls i foragitava els malsons. Et vas apropar a mi, amb galtes de rosada i llavis Medusa. T'esguardava en la distància, les teues passes menudes i àgils que venien cap a mi, i em vas donar la mà, la teua mà rodona i tendra, i així, entrellaçades, em vas convidar a passar al teu paradís de roures i fagedes i una cascada saltant alegrement sobre un toll d'aigua. Ens vam banyar nues, esguitades per gotes d'aigua i rajos del sol, i vam riure i vam ballar, i també vam plorar i abraçar d'alegria, i vam trepar pels arbres i vam penjar-nos de les branques i vam quedar suspeses en un temps immarcessible. Més tard, amb l'arribada dels ocres del capvespre, ens vam acomiadar. M'acompanyares fins al llindar de la teua Arcàdia i et vaig mirar mentre t'allunyaves de mi i t'endinsaves de nou en el teu racó secret, tot fent saltirons amb el somriure infinit dibuixant la lluna plena. Llavors, encara conservaves l'esperit feliç i innocent que et feia lliure i que avui busque per restaurar-ne la memòria i reclamar-ne justícia. Sé que en algun lloc et vas quedar immaculada, et vas salvar de la guerra i restares incòlume desafiant el futur, però no sé on ets ni com trobar-te.